5 corredores de la equipa Sky. Ahora que arranca 20 kilómetros de la Olivada, os acaba la casa. Aquí, con Volumen Pugui, intentaran acostar-se. Atenció, perquè s'obre un costat i l'altre. Un dins metres. Els petits, el líder, atenció, caiguda, s'ha produït una caiguda. Una caiguda per als altres corredors. I atenció, el líder, la línia, el líder, s'ha quedat que té una oportunitat. El líder ja s'acosta. I atenció, de l'àrea de pressió. En continuem, que és el líder que ha guanyat. Efectivament. Aquí tenim a Jani Mertzman. Jani Mertzman, que aconsegueix, a manca de continuació, la segona victòria consecutiva de l'Alta Catalunya. Felicitacions! El corredor de la caiguda és el dorsal 14 de l'equip Catxutxa, Valero Agnelli.